La Selva TV us ofereix el 52è concurs de focs d'artifici de la Costa Brava, Vila de Blanes. Molt bona nit, us parla Anna Carlos de la Selva TV per retransmetre l'última nit del 52è concurs internacional de focs d'artifici de la Costa Brava, Trofeu Vila de Blanes. Recordar-vos que aquesta retransmissió es pot veure a la Selva TV i a la TDT a TV Girona amb la col·laboració de Fitel Televisió. Aquesta nit l'espectacle anirà a càrrec de l'empresa francesa Ciels en Feta, reconeguda a Pirotècnia per l'excel·lència en la creació de focs artificials que captiven i sorprenen a l'espectador. Les seves creacions han cativat el públic de Barcelona, Pamplona, Sant Sebastià i fins i tot Disneyland París. Com hem recordat durant aquests dies, han estat 5 les companyies pirotècniques que participen enguany en el concurs. Igual que en les anteriors edicions, hi haurà 2 premis. A més, els guanyadors tindran la possibilitat de tornar a participar en el certamen blanenc i de tancar la Festa Major de Lloret de Mar l'any vinent. Recordeu que aquest és un espai patrocinat per Muralla Òptica. No oblideu demanar aquesta targeta a qualsevol dels seus establiments i obtenir així fins a un 60% de descompte. Ara sí, els deixem gaudint de l'últim espectacle sense interrupcions. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta edició. Esperem poder repetir l'any vinent. Molt bona nit, Anna Carlos, La Selva TV. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. No, ja ho veig.
Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.